Hola, què tal? Com estàs? Soc Ramon Guàrdia, d'Espai Hipnòtic, i et porto una nova pràctica de relaxació en un minut. Avui el que farem és veure-hi amb les mans. És molt senzill. L'únic que necessites és un objecte, que pot ser un objecte especial, si ho desitges, o un objecte quotidià, allò que tinguis a mà. Per exemple, això. He fet un bolígraf ben senzill i ben quotidià. I el que farem és tancar els ulls, fer un parell de respiracions, potser, per connectar amb el moment. I a partir d'aquí, senzillament, es tracta d'anar descobrint aquest objecte. Diverses cares, arestes arrodonides, unes lletres, diverses textures. Pots anar estudiant i estudiant aquest objecte tanta estona com tu desitgis. I senzillament, com sempre, observar quin és el resultat que això t'aporta, el benefici que això t'aporta. I el pots comentar si et ve de gust. Fins ben aviat. Gaudeix i ens veiem.